de que es tracti el tema sanitari, doncs ens pot apropar com a persones, com a professionals i ens fa comprendre'ns millor els uns als altres. Comença llibres que possiblement jo no agafaria per llegir, que proposin llibres, i després també el poder compartir amb altra gent la lectura, no tant la lectura del llibre, sinó la comprensió del llibre. La sessió a mi personalment em va agradar perquè estava convidada l'autora del llibre, amb la qual en l'entrevista que se li va fer i en els comentaris que va fer doncs vam poder tenir més coneixement d'algunes parts del llibre que a vegades doncs queden sempre una mica que no s'acaben d'entendre bé fins que no tens la visió de l'autor. No?